Tia. Vale, vale. Tia, la càmera. Mare meva, Aleix, treu, treu. Val, perdoneu, és que nosaltres ja ens creiem aquí, el Lluís i la Núria, però no ens estava sortint bé. No massa. Per fi ha arribat el dia de conèixer qui serà el representant, la persona que representi Cardedeu en els càstings finals d'Objectiu Paqui. Com funcionarà el programa, Aleix? Val, tenim el nostre jurat aquí darrere nostre, format per 13 persones de diferents entitats culturals de Cardedeu, i tu mateix has estat el 14è jurat des de casa teva, votant a través de les nostres xarxes socials, no, Ari? Exacte. Però jo vull saber com ens repartirem avui. Tot això m'és igual. Exacte. Com ens repartirem? Nosaltres avui tenim una missió molt important, que és portar-vos tots els safaretjos que passin durant la nit a casa. Llavors, jo tinc molt clar que em quedo amb les famílies, amb la part tendra de la història. Tu on aniràs, Aleix? Jo ja saps que necessito cotilleos. O sigui, jo m'alimento d'això. Així que si em deixes anar a dalt... Ves, ves, no fes cas. Vale, adéu. Adéu. Jo també. Com que aquí hem parlat d'un jurat, jo vull saber-ne més, així que aniré cap allà a veure què passa. Val, he dit que anava a investigar i m'he trobat amb la Susana. Susana, quin paper tindràs aquesta nit, que és molt important? Bé, jo, que quedi clar que no votaré, és a dir, la tele no votarà, important. Però jo sé que faré de vocal del jurat, d'aquest magnífic jurat que tenim aquesta nit avui amb nosaltres. I com bé ha dit l'Aleix abans, són 13 representants de 13 entitats del municipi relacionades amb la música i amb el món cultural. Qui són? Qui són? T'explico. Tenim, primer de tot, en Roger Canals, de l'Associació de Músics de Cardedeu. Tenim a la Mònica Morlans, de la Paqui Records. Tenim a l'Alfons Riera, de l'agrupació coral cardedeuenca. Del Festival Ressona tenim amb nosaltres en Jaume Sala, la Gabriela Huguet, del Cor de Déu. Del Cor Encant tenim a la Mercè Uller. Del Cor de la Gent Gran tenim en Manel Ferre. Com a representant de l'Escola Viola Música tenim el Marc Maestro. L'Ernest Garrido ve com a representant de Can Canturri. Tenim el Martí Marfà, que ve de part dels tastautors. Tenim la Laia Estebaranz, que és fotògrafa d'aquí de Cardedeu i que participa en diferents entitats del municipi, entre elles també el Garito. Tenim la Clara Alegre com a representant del Polvorí i en Miqui Lloret de Massaviu. Mare meva, o sigui, tenim un jurat de luxe ready per aquesta nit. Llavors, jo crec que l'Aleix ja ha trobat a la primera víctima, que serà la primera aspirant que cantarà. Llavors, Aleix, com ho tenim, això? Doncs estem aquí amb la primera aspirant, la Ainhoa. Què tal? Com et sents al ser la primera? Nerviosa. Nerviosa. Explica'ns què t'ha passat. Perquè... Pues que em vaig fer un tall i em van tindre que posar 3 punts. I abans d'ahir em van treure els punts i pues, em fa mal, fa una mica de mal al peu. Bueno, poc a poc. Com és que vas decidir-te a apuntar-te al càsting?
Pues, bueno, em vaig decidir apuntar per una amiga, que no diré com es diu per si esto, i bueno, vaig vindre per aquesta amiga i em va convèncer a participar i vaig participar. L'amiga no és cantant, no? Sí. Ah, és cantant. Bueno, no és bueno, canta, però... Però no ha volgut venir. No. Bueno. Vindrà l'any que ve. No passa res, la perdonem. I... Oh, mira, ja et venen a buscar. Sí? I familiars? Sí. De la Inua, l'Isabel i el David. Bona nit. Bona nit. Primer de tot, a veure, quan fa que la Inua canta? Pues d'ara. No sí? Sabíem això. O sigui que ha sigut sorpresa amb el vídeo per vindre aquí. O sigui, no ho sabíem. O sigui, ha sigut premier. Sí o no? Sí. I l'heu escoltat com assajava? Sí. Sí. Una mica. En privat, perquè davant nosaltres no... Li fa vergonya. Ai, pobra. Bé, jo crec que és el moment de veure què ens fa la Inua aquesta nit. Hola, bona nit. Bona nit. Com et dius? Ainhoa Sánchez. D'on ets, Ainhoa? De Cardedeu. Et pots apropar una miqueta més al micròfon? Un palet? Allà? Què t'ha passat? Que vens amb crosses? Pues que em vaig tallar i em van tindre que posar 3 punts. Vaja. I abans d'ahir me'ls van treure, però encara em segueix fent mal. Bueno, estàs bé, però... Sí? Mm. Molt bé. Doncs, si et sembla, comencem. Nosaltres hem triat... Digue'm. Tinc el paper per si em bloquejo o alguna cosa. Vale. De la lletra. Sí. Vale. Des del jurat hem decidit que cantis un trosset. Hem escollit dues cançons, val? I d'aquestes dues hauràs de cantar un trosset, el que tu prefereixis de les dues. La primera és La Batxata. La Batxata. Puc mirar un segon a veure quina part? Doncs canto la primera part, perquè és la... Perfecte. Quan vulguis. Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré, no sé pa' qué si me lo sé de memoria. Me hiciste daño, y así te extraño, y aunque sé que un día te voy a olvidar, aún no lo hago, es complicado, todo lo que hicimos me gusta recordar. Vale, perfecte. I ens podries cantar ara Ojitos Lindos, un trosset també. Hace mucho tiempo le hago caso al corazón y pasan los días, los meses pensando en tu olor. Ha llegado el tiempo para usar la razón. Y antes que sea tarde y sin querer me partan dos. Vale, perfecte. Ai, no, moltes gràcies. No sé si algú del jurat vol fer alguna pregunta. No. 13. Tens 13 anys. I quan fa que cantes? No he cantat a la meva vida. Vale. Doncs enhorabona per presentar-te en un càsting amb aquestes condicions
de ser tan joveneta i felicitats, que et vagi molt bé. Moltes gràcies, Ainhoa. Doncs estem aquí amb la Eila. Què? Què? Com et sents? Nerviosa, bastant nerviosa, però bé. Com et vas enterar de tota aquesta moguda d'OP? Com em sento? Com et vas enterar? Com em vaig enterar? Dels càstings. Em vaig enterar doncs, perquè una persona del poble on visc em va enviar un link per poder entrar en el càsting i em va dir doncs, que si volia participar-hi, i com que a mi m'agrada molt cantar, vaig dir que sí, perquè em feia il·lusió. I ja ho havies vist prèviament o...? No ho havia vist prèviament. Igualment, com et sentiries si entressis? Molt il·lusionada. Crec que seria una experiència molt inoblidable i bastant interessant i molt, que em faria molta il·lusió perquè doncs, és el meu somni poder cantar davant de públic i doncs, expressar-me i em faria molta il·lusió. I què creus que podries aportar de diferent a OP? Suposo que poder expressar els meus sentiments i com em sento i doncs realment poder perseguir el meu somni a Operació Paqui. Vale, molt bé. Doncs anem a veure que ja està preparada, crec, la següent aspirant a l'escenari, veritat, Ari? Exacte, però primer de tot tenim aquí la Carme i en Pep, que són els pares de la Carlota, com bé diu l'etiqueta. Llavors, des de quan fa que és la seva passió, això de cantar i el teatre? I... Jo diria que des de ben petita. Jo tinc record a la Carlota aixecar tres pams de terra i ja començar a cantar, a interpretar, a ballar, des de sempre. Des de sempre. Des que va néixer. Quan era bebè plorava molt i tenia un xorro de veu. O sigui que ho porta la sang. Sí, podríem dir que sí. Que li agrada molt, li disfruta molt i li relaxa molt. Llavors, ja està preparada i segur que tot això ho veurem a l'escenari. Hola, bona nit. Hola. Com et dius? Qui ets? Presenta't una miqueta. Bueno, jo em dic Carlota Menagrau, tinc 13 anys i bueno, faig teatre al Carlof. És una, bueno, és un espai que està a Barcelona i porto fent cant bueno, fa molt poc amb un professor particular a Sant Celoni. I doncs m'agrada molt cantar des de fa molt, des de que era ben petita. I pues, he vingut aquí per veure, bueno, per guanyar experiència i per conèixer noves cares i tot això. Molt bé, Carlota. D'on ets? Soc de Breda. És un poble que bueno, molta gent poder conèixerà per la sèrie que van gravar. Val, nosaltres hem escollit un parell de cançons perquè ens cantis i hauràs de cantar un trosset a cadascuna. Val? El tros que més t'agradi. La primera és Blackbird. Vale. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life you were only waiting for this moment to arise. Ooh, yeah. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life you were only waiting for this moment to arise. Blackbird fly. Blackbird fly into a night with a dark black sky. Molt bé, moltes gràcies, Carlota. I si ens pots cantar ara Sense tu.
Vale. Esta nit és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. Esta nit un racó dins del cor, ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ja no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Molt bé. Perfecte, Carlota. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Estem aquí amb la meva amiga Núria Pujolàs, regidora de Cultura. Què sents? Està passant tot això a Cardedeu, al teu poble? Què sents que hi hagi tanta gent implicada, tot el jurat de diferents associacions de Cardedeu? Què és? Què et transmet? Jo estic molt feliç, molt contenta, molt emocionada. També, no només per les entitats, que és que això fa goig, 13 entitats o 14 dalt de l'escenari. O sigui, a darrere hi ha centenars de persones que fan coses altruistes per Cardedeu i en el món de la cultura. O sigui, és com mig miracle, això. Però som envoltada de joves. De joves que són valentes i valents i s'animen. Una està com vosaltres fent feina per la tele des de fa temps i l'altra canta dalt d'un escenari. Que a mi em poses dalt d'un escenari amb 13 anys i fill de gallina. Sí, no? Sí. Molt contenta. És un poble extraordinari i la tele és meravellosa. I la candidata que surti avui l'apujarem al 100%, no? O sigui, el què? Que no la sé. Candidata que guanyi, home, i tant. Li donarem suport total, a full. Total. A mi, mentre no em feu cantar a mi, jo tot el meu suport total i extraordinari a la cardedeuenca. Bueno, ara que dius-ho de cantar, Si tinguessis l'edat, et presentaries o...? Jo crec que no, perquè mai he cantat bé, però tinc una filla que si hagués tingut aquesta edat i s'hagués presentat, bueno, canta superbé. Doncs ja ens ensenyaràs com canta la teva filla. Molt bé. Anem a veure què està fent l'Ari, va. Estic aquí amb en Gat, ho he dit bé? Molt bé. Que és el pare de la... Ella. Llavors, us fa concerts privats a casa, ella? Sí, la veritat és que sí, li agrada molt cantar i la sentim a l'habitació o fent una petita demostració, sí, sí. O sigui que no tindrà pas vergonya avui. Sempre hi ha una mica de vergonya, sí, amb un càsting així tan ben muntat, sempre hi ha una mica de vergonya, però bueno, la qüestió és que li agrada i que ho disfruti. Anem a veure com ho disfruta aquesta nit. Bona nit. Hola, bona nit. Com estàs? Bé. Com et dius? Eila. I d'on vens, Eila? Soc de Sant Esteve de Palautordera. Molt bé. Doncs nosaltres volem que ens cantis un trosset de la cançó Favorite Crime. Know that I love you so bad, I let you treat me like that. I was your willing accomplice, honey. And I watch as you fled the scene, doe-eyed as you buried me. One heart broke, four hands bloody. The things I did, just so I could call you mine. The things you did, well, I hope I was your favorite crime. You used me as an alibi. You crossed my heart as you crossed the line, and I defended you to all my friends. And now every time a siren sounds, I wonder if you're around, 'cause you know that I'd do it all again. Oh, the things I did, just so I could call you mine.
Molt bé. I ara ens podries cantar un trosset de Someone Like You? I heard that you've settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me, it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Molt bé. Moltes gràcies, Ayla. Gràcies. Bona nit. Bona nit. Estem aquí amb la Judit i la Júlia. Què, heu pogut dormir aquesta nit? O... Jo sí, jo he dormit bastant bé, la veritat. Jo també, perquè fins que no he vingut aquí no m'he assimilat que avui era el dia. Ja, jo també, no me'n recordava, eh? Ha sigut com... Ostres, el càsting, saps? I, vale, ja està, bé. Com que no te'n recordaves? O sigui, sí que me'n recordava, però hi ha moments que no te'n recordes. Hi ha moments que és com, no penses en el càsting. I llavors ja te'n recordes i dius, ostres... No, no, millor no pensar-hi, perquè els nervis... Sí. Bueno, bueno. I un ocellet m'ha dit que tu passes el dia cantant, però que també escrius música o m'ho estic inventant? Bueno, jo composo a vegades, però no ho ensenyo a ningú perquè em fa una mica de vergonya. O sigui, és com, són coses meves i sento com que no li agradarà a la gent, saps? I, però no, sí, m'agrada molt composar. O sigui, entenc que avui no ensenyaràs ninguna cançó. No, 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 no. Bueno, otra vez será. I tu, estudies ramaderia, m'han dit. Sí. Què té a veure el cant amb la ramaderia? Bueno, bueno, no té res a veure, però... m'agraden les dues coses i vaig fer el batxillerat escènic. O sigui, ja vaig estudiar alguna cosa de música i llavors quan vaig acabar vaig pensar, bueno, volia canviar alguna cosa i vaig estudiar això, que m'agrada igual, i jo crec que es pot compaginar una mica les dues coses. Per casualitat, no? Els hi cantes, els animals? Per, no. Perquè es relaxi. No. Sí, jo al meu gos sí que li canto. Li molt. Cantes, en sèrio, tens un gos. Sí. Jo el portaràs, eh? Si surts candidata, si surts guanyadora... Espero veure del plató. Vale. I es dorm quan li canto. En sèrio, eh? Bueno, crec que ja estan preparats a l'escenari. Anem a veure què ens porta la següent aspirant. Vale. Jo estic aquí amb la Ainhoa, la germana bessona, oi? Sí. De la Gisela. I la Ingrid, que és la mare. Sí. Vale. Què va suposar per ella els càstings de l'any passat? Tu. Vale. Bueno, jo crec que, bueno, al principi va ser un repte per ella perquè, clar, mai s'havia presentat a cap càsting, va ser el primer i va ser com una superació per ella mateixa, ja que mai havia fet un càsting, però ho va saber superar per mi molt bé, o sigui, més que excel·lent i, bueno, ens sentim, jo crec que jo i tota la família, superorgullosa d'ella. Sí, exacte, tot orgullosa, més un repte per la seva esposa, sí, cantar davant de gent que mai ho havia fet, ni només davant d'ella, de casa. Tot superació. Sí. I aquesta segona vegada, pues, igual, molt orgullosa de que hagi dit torno a intentar-ho, sabent que, bueno, que és complicat. I per mi és de molt valenta i bueno, i estem nerviosos. Vinga. Des d'aquí li desitgem molta sort a la Gisela. Hola. Hola, bona nit. Bona nit. Com et dius? Gisela. Quants anys tens? Tinc 17 anys i vinc de Sant Pere Vilamajor. Molt bé, Gisela. Ens agradaria que cantessis un trosset de la cançó Creep. Vale. Puc treure el micro? Sí. Ho sento, eh? Tranquil·la. Sí.
when you're here before. Could I look you in the eye? You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. You're so very special. Wish I was special. I'm a creep. I'm a waiter. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Molt bé. Gràcies. I ara ens podries cantar un trosset de Hijo de la Luna? Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda, que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía, al llegar el día, desposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que lo engendres a él. Que aquí un sujet mola, para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Gisela. No sé si algú del jurat vol dir alguna cosa. Hola, moltes gràcies. I bueno, jo trobo que és molt lloable l'actitud escènica que tens, perquè entens perfectament que la música no només és música, també és escena, i t'animo a seguir així perquè això forma part també de la música i de l'espectacle. Gràcies. Moltes felicitats, Gisela. I et volia preguntar si fas classes de cant o... Sí, la veritat, bueno, va començar tot molt de casualitat. Jo feia ball i el meu grup de ball va tancar i vaig dir, ah, bueno, i ma mare, que està per allà, em va dir, i si us apunteu a cant, per fer alguna cosa. Vaig començar aquí a Cardedeu, amb l'Ernest, i després, ara estic a Llinars, i bueno, realment porto molt poc, portaré uns 3 anys, però la veritat és que la música és el que més m'agrada i el que jo faig quan surto de l'institut i el que m'agradaria dedicar-me en un futur m'és igual on, si cantant a bars, a estadis, és que m'és igual perquè és el que més m'agrada. I ja està. I moltes gràcies, la veritat. Molta sort. Gràcies. Ho deixo aquí. Deixa'l aquí posat, sisplau. Doncs aquí estem, la Carlota i jo, amb aquest bonic fons d'Objectiu Paqui. Carlota, crec que m'han dit que a tu t'agrada molt actuar, pot ser? Sí, bueno, faig teatre a l'Estudi Karlov, que és aquí, bueno, a Barcelona. I, bueno, és una, com una acadèmia, que són com actors que estan en actiu. I, pues, per exemple, pot tocar un professor al principi de l'any, que al final de l'any ja és com, no està amb tu, és un altre perquè té feina o alguna cosa. I teatre musical, t'ho has plantejat? Buah, no. No te va? No, és, sí, poder sí, però no està en ment encara. Bueno, però almenys no em diràs que no mires musicals. Hombre, Disney Channel. Sí, sí. Vale, gràcies. A veure, òbviament que sí. Sí? Sí, sí. De les cançons que has escollit, bueno, que has triat avui... De les 5 que he triat. Quina vols? Quina t'agradaria que escollissin? M'hauria agradat molt que haguessin elegit la Perfect,
perquè és una que bueno, porto escoltant moltíssim i que m'agrada molt com la canto. Però vale. Bueno. Però bueno, la que has fet t'ha sortit... Què opines? És que he desafinat bastant, però és que eren els nervis perquè era el primer càsting. I pues, no sé. Bueno, el primer càsting, però segur que t'ha sortit genial. Bueno, s'ha intentat. Segur que sí. Tornem amb l'Ària, a veure què ens té preparat. Bé, jo estic aquí amb l'Àngel, que és el pare de la Inés, i amb el Rodrigo, que és el germà. Llavors, ella ens va passar un vídeo de presentació i ens va dir que tenia altres passions a part de cantar. Quines són? Li agrada l'esport moltíssim, llegir, veure pel·lícules, però sobretot el que més és cantar. Està tot el dia cantant. I a tu, Rodrigo, t'atabala molt amb això de cantar o no? Sí, a vegades estic a la meva habitació i l'escolto cantar i de tots. O sigui, us baralleu, us baralleu. Sí. És motiu de discussió. Sí, algunes vegades sí. Vale, molt bé. Anem a veure si el motiu de discussió és per algú bo o no. Merci. Bona nit. Hola. Com et dius? Inés. Quants anys tens? Ara 16. I d'on vens? De Sant Antoni de Vilamajor. Molt bé, Inés. Doncs ens agradaria que cantessis un trosset de la cançó When I Was Your Man. Vale. Començo ara? Com vulguis. Saying babe on your future's a little bit bigger now. I was sung on the radio but it don't sound the same. When your friends talk about all doors it just made me down. Cause my heart broke a little when I hear your name. And all you sound like ooh. Too young, too dumb to realize that I should find your flowers. And that your pain should give you all my hours. When I hit the chain, take you to every party, cause you wanted to do is dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Molt bé. I ara ens agradaria que cantessis un trosset de Summertime. Summertime and the living is easy. Fish is jumping and the garden is high. Oh, your land is rich and your mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Moltes gràcies, Inés. Algú vol comentar alguna cosa? Inés, quan... Això, va. Sí. Quan has pujat aquí i has dit com et deies, amb aquella veueta, i quan has començat a cantar, ens hem quedat clavats, em sembla que tots els seient, on te la tenies, aquesta veu, perquè és... No sé, m'ho diuen molt, que parlo molt fluixet i després... Sí. Ara ja tornes a tenir la veueta. Molt bé. Estàs estudiant cant? Estic fent cant ara. Molt bé. A un lloc de Barcelona. Doncs vinga, a treballar, que tens molt bona veu. Merci. Moltes gràcies, Inés. Què? Ja no hi ha nervis, no? Bueno, ara ja no. Una mica menys. Sí que al principi, ara, quan he baixat, ha sigut nerviós de golpe, però ara ja està. Ara ja l'ofort ja està fet. Sí, sí. Com ha anat? Bé, sí que al principi és veritat que estava molt nerviosa, però jo crec que el jurat també ha ajudat molt. Han escollit la cançó que tu volies, o...? Sí, sí. Completament. Bueno. Les dues que més jo sentia que podia pues, demostrar el que jo tinc, pues, les han escollit i jo crec que bé, ha anat bé. Ja està bé. No sí, han sigut sí. Tan durs. No, no. Molt majos. Molt bé. Sí. Això de la música... Ve de família? O tu has sigut la primera? Sincerament, jo, els meus pares, els meus avis sí que no cantaven, però la meva mare sí que em va dir que la seva àvia era cantant i llavors pues, potser ve d'aquí o no sé.
I ta germana? La meva germana també canta. Vam començar les dues com... És que va ser com casualitat de la vida. Vam dir, bueno, ens apuntem a cant. I ja pues, s'ha convertit... Les dues a la vez. Sí, i s'ha convertit en la nostra passió. Poc es parla de lo molt que us assembleu. Clar, jo la veig i dic, anda Gisela, sí. Hola. És que som bessones i, no sé, portem tota la vida juntes. Molt bé. Doncs, a veure, què tenim a l'escenari amb l'Ari? Exacte, estic aquí amb en Rogelio i, perdona? Luisa. Luisa. Muy bien. Judit, ¿qué? ¿Os ameniza las Navidades? ¿Es quien canta? Sí, le gusta, sí. Le gusta venir a casa, es familiar. Sí, sí. Es una persona familiar. Sí, es buena niña. ¿Y desde cuándo canta? La Judit, hostia, yo diría que del 6, 7... Es decir, de cop va començar, va mica en mica i... Bueno, alegre, divertida, ho fa bé i li agrada molt. O sigui que a l'habitació es fa la seva cançó, el seu programa, disfruta. Molt bé. Anem a veure tot això que diuen sobre l'escenari. Apa. Gràcies. Vale. Bona nit. Bona nit. Com et dius? Judit. I d'on ets, Judit? De Sant Celoni. I quants anys tens? 18. Molt bé, Judit. Doncs ens agradaria que cantessis un trosset de la cançó Fly Me to the Moon. Vale. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. I ara ens agradaria que cantessis Valerie. Vale. Well, sometimes I'll go out by myself and I look across the water. And I think of all the things, what they're doing, and in my head I paint a picture. Cause seems I'm coming home, well my body's been a mess, and I miss your ginger hair, and the way you like to dress. Won't you come over, stop making a fool out of me? Why won't you come over, Valerie? Woo! Valerie, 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 why don't you come on over, Valerie? Moltes gràcies. Yes. Membres del jurat, sí? Hola. Hola. Bueno, moltes felicitats, m'ha agradat molt com gràcies. Cantes, però et volia dir només que jo com a persona que fa concerts, que tinc un grup i tota la pesca, trobo que és molt guai, que és algo que has de mantenir i com que s'ha de valorar molt, com quan veus algú que s'ho està passant bé de veritat, saps? Que no és com només el cantar com algo tècnic, sinó com algo disfrutable i que això m'ha agradat molt. Moltes felicitats. Gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi bé. Inés, crec que no és el primer cop que et presentes a un talent show o...? No, no és el primer cop. Em vaig presentar fa uns anys a un altre programa de televisió. I què tal l'experiència? Ho estàs vivint diferent? Com?
ho estàs visquent d'una manera molt diferent o...? Sí, crec que ara estic una mica més tranquil·la. Bueno, clar, ja has cantat, no? Sí, acabo de cantar, acabo de pujar a cantar, sí. Per casualitat no hauràs ballat? Perquè crec que també balles. A veure, ballo, però en públic no, perquè diguem que no ho faig molt bé. No ens ensenyaries no. cap pas de ball? No. Ballo horrible, però m'agrada. Fas TikToks? Sí. Això és que sí, eh? Això sí. Fas balls a TikTok. Sí. Bueno, han escollit la cançó que tu volies? O... Sí, per sort sí. Bueno, han sigut bons. Sí, han escollit bastant bé les dues que més m'agradaven, crec. Quina era? When I Was Your Man, de Bruno Mars, i la de Summertime. Són maques. Doncs és moment de continuar amb el càsting. Anem a veure qui tenim a l'escenari. Hola. Hola, bona nit. Bona nit. Com et dius? Júlia Llobera. I d'on vens, Júlia? De Sant Celoni. Quants anys tens? 19. Molt bé, Júlia. Doncs ens agradaria que cantessis Catalina. Vale. Un trosset. Vale. Quítate de mi presencia que me estás martirizando. Quítate de mi presencia que me estás martirizando y a la memoria me trae cosas que estaba olvidando y a la memoria me trae cosas que estaba olvidando y ponme la mano aquí, Catalina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, que la tienes fría. Y ponme la mano aquí, Catalina mía. Mira que me voy a morir. Mira que me voy a morir. Moltes gràcies. Gràcies. Ens pots cantar també un trosset de Vestida de nit? Sí. Pinto les notes d'una habanera blava com l'aigua d'un mar antic, blanca d'escuma i dolça com l'aire, gris de gavina, daurada d'imatges, vestida de nit. I els pins m'abracen, sento com callen, i el vent s'emporta tot l'horitzó. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquell món d'enyorança, amor i calma, perfumat de lluna, foc i rom. Gràcies. Algun membre del jurat? Sí. Bé, Júlia, enhorabona. Volia felicitar. Gràcies. No per la tècnica, sinó per la tècnica al servei de la música, per com expresses i allò que vols dir i com almenys heu fet arribar, que és molt important. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres. Olímpia. Hola. Com portes això de cantar de les últimes?
Pues no sé, estic, bueno, nerviosa, però també jo crec que ve perquè tinc més temps per practicar, per repassar coses, llavors, pues no sé. Molt bé. Menys bé. De la llista de cançons que has enviat, quina t'agradaria que escollissin? No sé, jo crec que una, que la de Your Song, de Elton John, jo crec que em queda bastant bé, és la que jo tinc millor practicada des del meu punt de vista, i m'agradaria que sigui aquesta la que tingui que cantar. A part del teu talent vocal, que ja l'hem vist tots per xarxes, toques algun instrument? Vaig tocar la guitarra, la bateria, i bueno, ja molt petita vaig fer com el típic curs de tocar moltes coses, xilòfons i coses d'aquestes. Molt bé, doncs si passes, volem escoltar-te amb algun d'aquests instruments, eh? Vale. Ari, amb qui estàs? Estic amb la Mercè i amb en Diego, que són els pares de la Mariona. Bona nit. Bona nit. A veure, què diferència a la Mariona de les demés concursants? No sé, suposo que, bueno, diferències... No, ella, com és ella? Li agrada molt cantar, viu per cantar i sempre des de ben petita anava ja al cotxe ja cantant. Sí? Quins casets li poseu al cotxe o CDs? De tot, música en català, música en anglès, de tot una mica, variat, perquè música disco també li agrada molt, K-pop també, que també li agrada molt, també, i balla i canta, tot això. Es passa el dia amb la tele, mirant els vídeos i, bueno, imitant tot això, o sigui que déu-n'hi-do. Bé, anem a veure la polivalència de la Mariona sobre l'escenari. Bona nit. Bona nit. Com et dius? Mariona Llamas. Quants anys tens, Mariona? 15. I d'on vens? Soc d'aquí, Cardedeu. Molt bé. Doncs ens agradaria que cantessis Don't Stop Me Now, un trosset. Vale. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world, I'll turn it inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. A shooting star, thrilled into the sky like a tiger, defying the laws of the gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'll burn it inside out, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now, I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now, you wanna have a good time. Just give me a call. Yes, I'm having a good time. Yes, I'm having a good time. I don't want to stop at all. Moltes gràcies. I ara ens agradaria que cantessis Out Tonight. What's the time? Well, it's gotta be close to midnight. My body's talking to me. It says time for danger. It says I wanna commit a crime, wanna be the cause of a fight. I wanna put on a tight skirt and flirt with a stranger. I've had a knock from way back at breaking the rules once I learned the games. Get up, life's too quick, I know someplace sick. Well, this chick will dance in the flames. We don't need any money, I always get in for free. You can get in too if you get in with me. Let's go out tonight. I have to go out tonight.
You wanna play, let's run away. We won't be back before it's New York's day. Take me out tonight. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A veure, Òscar, explica'm una mica. Vam veure el vídeo del càsting. Clar, no cantes ni en castellà, ni català, ni anglès. Quin idioma cantes? Pues estaba cantando en alemán, que mi pasión por la música comenzó con músicas en inglés, que fue también una de las raíces que se me da también en inglés. Pasé del inglés a estudiar alemán en segundo de la ESO, entonces se me abrió más el mundo ante la música. Se me dio a un grupo alemán que fue Rammstein. Y en el vídeo del casting fue cuando canté una de sus canciones que me gustaba y yo la entoné. Molt bé. I a part, has proposat una cançó en rus, pot ser? Sí. Que de hecho es una canción la cual con esto de con los acontecimientos actuales de Rusia, la canción no tiene nada que ver, no tiene nada que ver con el conflicto de hoy en día. Es una canción de la antigua Unión Soviética. Por lo tanto, es una canción que no habla ni de la patria, ni habla de políticas. Habla de peros creciendo. Uh-huh. Los árboles que hacen donde crecen las peras. Y es una canción que también me dio así un poco a aprender sobre un poco el ruso, que lo acabé dejando más que nada para aprender más el alemán, que es lo que me urgía más. Muy bien. Y es una canción que no es ni un mando ni del otro, o sea, no es... Seguro que lo harás genial. Lo harás genial. Ya veremos al Oscar después y anem a ver a qui tenim ara. Ara, amb qui estàs? Estic amb l'Eulàlia, que és la mare de la Martina, i amb la Judit, que és la seva amiga. Llavors, per què es mereix passar la Martina? Bueno, es mereix passar com segurament tots els concursants d'avui, però la Martina fa molts anys que té molta il·lusió de cantar, canta molt bé, s'esforça moltíssim, ha estudiat cant en particular al llarg del temps i segueix sempre perseguint una mica tenir alguna oportunitat que la porti a un lloc on aprendre més i on millorar i on estar en un pla com més professionalitzat o el que sigui. L'heu començat vosaltres perquè es torni a presentar? Home, jo crec que ja estava molt convençuda. És una persona que busca reptes i superar-los constantment i de la mateixa manera ser referent per tothom. Així que nosaltres, òbviament, li hem donat el suport, però ja convençuda ja estava. Anem a veure la Martina. Bona nit. Bona nit. Me'l puc treure? No. Sí, sí, sí. Doncs l'agafo. Gràcies. Martina, oi? Sí. Com estàs? Bé, nerviosa, però amb ganes. És la segona vegada que estàs per aquí. Sí, sí. Quants anys tens, Martina? Tinc 19 anys, a punt de fer els 20. Molt bé. Ens agradaria que cantessis un trosset de Starman. Didn't know what time it was, the lights were low, oh, oh. I leaned back on my radio, oh, oh. Some car was rolling down some rock and roll, that's what he said. There's a star man waiting in the sky. He liked to come and see us, but he thinks he'd blow our minds. There's a star man waiting in the sky. He told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children use it. Let the children use it. Let all the children boogie. La, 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 la. La, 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 la. Moltes gràcies. Gràcies. I ara ens agradaria que cantessis un trosset també de Allà vaig aprendre.
I així és com ho recordo, va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de la set, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant i em vaig anar fixant a les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me el món d'una manera diferent, i això ho va fer ell. I allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que els passa a les persones grans, que sovint ens n'oblidem. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. Moltes gràcies. Gràcies. Algú vol comentar alguna cosa? No? Molt bé. Doncs moltes gràcies, Martina. A vosaltres. Bueno, tenim aquí la Paula. Crec que ja t'hem vist altres cops per Objectiu Paqui. Sí. Quina és la teva funció? Jo avui he vingut d'espectadora, una mica a veure què és el que s'hi cou aquí per aquí, i he vingut a fer un escalfament als aspirants, una mica per tranquil·litzar, per treure nervis, per posar a punt les veus, perquè els dies de càsting són dies complicats, i perquè tothom estigui tranquil i pugui entrar còmode i en bones condicions. I jo vaig tenir la sort, l'honor, de poder entrar una mica en aquesta família a l'edició anterior fent classes com a professora de veu, preparant les concursants d'Objectiu Paqui 2 per les gales, i tinc la sort, gran sort, de poder tornar a aquesta edició i fer exactament el mateix, i tinc moltíssimes ganes de veure quines veus acaben entrant per poder treballar amb elles, la veritat. Doncs nosaltres també estem molt contents de tenir-te. La Paula avui no ens cantarà, llàstima, però tenim alguna altra persona a l'escenari. Amb qui estàs, Ari? Estic amb l'Àngels i l'Òscar. Bona nit. Bona nit. Vale, a veure, des de sempre li hem potenciat això per la música, aquesta passió? Sempre, sempre. Canta tot arreu. A la dutxa, a la cuina, pel carrer, caminant per casa, tot arreu. Sempre, des de molt petita. I ja la veu apuntar des de petita per fer classes? O sigui, fa classes de cant, ella? Fa classes de cant des de l'any passat. Abans ha fet instruments i, bueno, a mi el que li agrada és cantar i actuar, i sempre li ha agradat. Sempre. I, Òscar, quin instrument toca, a part de la veu? La guitarra li agrada molt. Ha tocat la bateria, també, però, bueno, el que més li agrada és cantar. I fa molt bé. Anem a veure la combi completa de l'Olimpia. Agafo el micròfon. No, si pot ser, no. Val. Hola. Hola. Bona nit. Bona nit. Com et dius? Olimpia. Quants anys tens, Olimpia? Tinc 13 anys. I d'on vens? Vinc de Sant Julià del Fou, Sant Antoni de Vilamajor, bàsicament. Molt bé. Ens agradaria que cantessis un trosset de Your Song. Vale.
It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd put a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions on a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody, this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is when you're in the world. Muchas gracias. Molt bé, i ara ens agradaria que cantessis La Llorona. Vale. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Todos me dicen el negro, llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona picante, pero sabroso. Cada vez que entra la noche, llorona, me pongo a pensar y digo, cada vez que entra la noche, llorona, me pongo a pensar y digo, ¿de qué me sirve la cama, llorona, si tú no duermes conmigo? ¿De qué me sirve la cama, llorona, si tú no duermes conmigo? Si ves a ricos que ríen, llorona, que ríen al caminar. Si ves a ricos que ríen, llorona, que ríen al caminar. Es porque a los pobres roban, llorona, toda su felicidad. Es porque a los pobres roban, llorona, toda su felicidad. Gracias. Gracias, Olimpia. Per allà, per altra banda. Merci. Tenim aquí a la Martina i a la Mariona, que ja han cantat. Com ha sigut aquesta experiència? Perquè entenc que no és el primer cop que et presentes. Com ha estat? Per ser el primer cop estic molt contenta i satisfeta del resultat. Llavors, si guanyo o perdo, no m'importa. Com a segona vegada estic supercontenta, estava nerviosa perquè, clar, és la segona vegada, he de potser mostrar una mica més que la passada, estic molt contenta. Era la cançó que volia cantar i m'ha anat molt bé. Ho has viscut diferent a l'any passat? Ho he viscut diferent perquè, tot el setting és com diferent, estaven molt més a prop, molta més gent i allò com molt més directe, no? Com t'estic cantant a tu i ja està. Com més nervis, però superguai. Molt bé. Si t'agafessin a UP, espera que arriba l'Olimpia, si t'agafessin a UP, t'arriscaries a canviar d'estil, provar noves coses? No, perquè prefereixo estar a la meva zona de confort, que són les cançons en anglès i tot. Llavors, per no cagar-la ni res, prefereixo continuar així. Bueno, no passa res. Doncs anem a veure que ja tenim l'últim candidat d'avui, l'Òscar, a l'escenari. Anem a veure-ho. Perfecto. Bona nit. Buenas noches. Com et dius?
Me llamo Óscar Lipia, tengo 15 años y estudio cuarto de la ESO en el Instituto del Suí. Molt bé, Óscar. Doncs ens agradaria que cantessis un trosset de la cançó Congratulations. Vale. My mama called, seen you on TV, sunshine don't change. Ever since we were on, I dream it all. Ever since we were on, now they say nothing. Disculpa. No pateixis. Pots tornar a començar. My mama called, seen you on TV, some say shit unchanged. Ever since we was on, I dream it all. Ever since I was young, nothing. They say I won't mean nothing. Now they always say congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They never had the dedication. People hating say we changed and look, we made it. Yeah, we made it. Molt bé, Òscar. I ara ens agradaria que cantessis On et dic. No sé si ho dic bé. Sí, On et dic. On et dic. Ich werde in die Tannen gehen. Dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Doch der Abend steht fürs Urs aufs Land. Und auf der Wiege hinterm Waldesrand. Und der Atmen fehlt fürs Urs aufs Meer. Weh, meh, oh weh. Und die Vögel singen nicht mehr. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden lohne nicht. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen auch allein lohne nicht. Okay. Moltes gràcies. No sé si algun membre del jurat vol comentar alguna cosa. No? Molt bé. Doncs ja està, Òscar. Moltíssimes gràcies. Perfecto. Fins ara. Molt bé. Nosaltres, jo crec que ara és el moment que anem a deliberar, no? No repeteix aquesta mena. Aquests resultats. I tornem en una estona. Quins nervis, per favor. Ara hi han acabat tots els aspirants de cantar i, com ha dit la Susana, anirem a una pausa. Però jo, Aleix, et necessito ara mateix aquí al meu costat per començar la segona part del programa. Aleix, tens preferida? Bueno, la que ha cantat la Katy Perry, força bé, no? Una cosa, en Mati, ningú ha cantat la Katy Perry. No t'has enterat de res. Que no ha cantat la Katy? Doncs pues vinc jo a cantar-la. Vale, vine aquí, que et poso al dia, perquè, mare meva... Ara vinc. Esquieta. Doncs ara que ja hem escoltat a totes les nostres aspirants cantar, tot i que no hagin cantat la Katy Perry, jo tinc ganes d'escoltar ja la valoració del jurat. Perquè què implica guanyar avui? Bueno, bueno, Aleix. Cuenta'm. Es ve un camí una mica llarg, però l'intentarem resumir. L'aspirant que guanya avui, sigui la representant de Cardedeu, s'unirà a la resta dels 39 representants de les altres teles i entrarà a la primera fase de càsting d'Objectiu Paqui 3. Tot això sona molt fàcil, però realment no ho és, no? No ho és. Però... nosaltres anirem avisant per les nostres xarxes socials, @objectiupaqui, i us heu de quedar amb que la primera fase de càstings comencen el 10 de desembre. Doncs ja sabeu, si no us voleu perdre ni un detall, Objectiu Paqui a les xarxes socials, i anem amb la Susana, que ja volem conèixer el vot del públic, del jurat. Bona nit a totes i tots. Moltíssimes gràcies per haver participat en aquest càsting i per voler ser les representants de Cardedeu Objectiu Paqui. Moltes gràcies també a tot aquest magnífic jurat per haver vingut aquesta nit aquí.
I sabem que esteu nervioses, així que comencem amb les votacions. I dono pas al primer membre del jurat, en Roger Canals. Bona nit. Primer de tot, felicitar a tots i totes les concursants. Per nosaltres és igual de premiable la vostra voluntat d'oferir el vostre talent a la música. També és igual de premiable la valentia de venir aquí i presentar-vos amb això. Per tant, amb això esteu totes empatades i empatats. I ens ha costat molt deliberar qui seria la representant, però molt, ens ha costat molt. La veritat és que ho hem trobat molt igualat. Però per nosaltres donem la nostra representativitat a la Martina Gimeno. Des de l'ESMUCA han donat més punts, que estan apareixent ara mateix en pantalla. I anem ara amb el segon membre del jurat, la Mònica Morlans, en representació de la Paqui Records. Bé, noies, ens ho poseu superdifícil. Felicitats per ser vosaltres i ser unes jefes i venir aquí a cantar davant de totes nosaltres. Des de la Paqui Records hem decidit repartir la puntuació com es pot veure en pantalla i la candidata, espera que ho miri bé, que com m'equivoqui, la candidata per Cardedeu, segons la Paqui Records, ha de ser la Júlia Llobera. Moltes gràcies, Mònica. No sé si ho heu pogut veure a la pantalla, però el jurat reparteix vots del 0 al 10. Val? Del 1 al 9 els podeu veure en pantalla, val? I el 10 és el que ells diuen. Anem amb el tercer membre del jurat, Alfons Riera, de l'agrupació coral Cardedeuenca. Molt bona tarda. Felicitats a totes i a tot. Ho heu fet espectacularment, se sent bé això? I res, nosaltres hem decidit que el nostre candidat per Cardedeu serà per la Júlia Llobera. Apareixen els altres vots en pantalla. Anem ara amb el quart membre del jurat. Que no estem entenent massa, clar, no se'ns donen bé les mates. Exacte, hauríem d'entendre una miqueta, o sigui, perquè la gent de casa s'enteri què està passant, no? Anem a fer un recompte. Sí. Poc a poc, eh? Que aquí la penya, molt ràpid, però nosaltres... Vale, va. Amb 2 punts tenim a l'Ainhoa, amb 3 punts tenim a l'Òscar, amb 8 punts la Mariona, 11 punts Carlota, 13 Olímpia, amb 15 punts la Eila, amb 17 punts la Judit, i comencem amb el top 4, 19 punts Gisela, amb 20 punts la Inés, la Martina en segona posició amb 28 punts i la Júlia en primera 29 punts. Molt renyit, de moment. Bastant renyit. Sí, sí. Molt renyit. Anem a recordar que això només, de moment, és la suma dels 3 primers membres que han votat del jurat. Val? Exacte. Nosaltres ja ens quedem aquí perquè veig que, si no, el recompte, la gent de casa no s'entera. Llavors, podem continuar, Susana. Ja moltes gràcies. Anem, doncs, amb el quart membre del jurat, en Jaume Sala, del Festival Ressona. Hola. Primer de tot, també felicitar-vos perquè posar-se aquí davant de 13 cares i a capella, els que cantem ja sabem que no és gens fàcil. Des del Festival Ressona donem els vots del 0 al 9 als que surten a pantalla i com a representant de Cardedeu per l'operació Paqui, la... Ta-ta-ta-ta, que no vull dir malament el nom, la Martina.
Moltes gràcies, Jaume. Anem ara amb el cinquè membre del jurat, la Gabriela Huguet, de Cor de Déu. Doncs jo m'uneixo a l'elogi de la vostra valentia que ha fet el Jaume, perquè realment nosaltres des del Cor de Déu sabem el que és fer cantar a capella, i quan alguns ens diuen, quan el director ens diu que fem un solo, totes sortim corrents, tothom sortim corrents, per tant, us felicito per la vostra valentia. El vot des del Cor de Déu, perquè sigui la nostra representant, el següent, Sara, és per la Eila Sanz. Veiem els altres vots en pantalla. I ens anem amb el vot del jurat número 6, la Mercè Uller, del Cor Encant. Hola, bona tarda. Doncs jo també us volia felicitar, perquè no és gens fàcil això que heu fet. I... Un segon. No funciona? No. Ah. No té bateria. Ah, vaja. Això és el directe. Bé, doncs això, que moltes felicitats, que tots i totes teniu una veu preciosa, seguiu cantant, que això és un començament, no?, d'un trajecte molt llarg, seguiu gaudint, i des del Cor Encant els nostres vots també són els que surten a pantalla, i per nosaltres la representant d'Objectiu Paqui ha de ser la Júlia Llobera. D'acord, ara, si us sembla, tornem a fer un petit recompte del que ha passat, perquè hi ha hagut bastants canvis. Sisplau, sí. Llavors, de baix a dalt, tenim a l'Òscar amb 4 punts, la Ainhoa amb 5 punts, la Mariona amb 13, la Carlota amb 22, l'Olímpia amb 26, la Judit amb 32, seguida de la Eila amb 36 punts, molt renyida amb la Gisela, que en té 39, llavors ja passem a la Inés, que estaria en tercera posició amb 46 punts, i segona posició la Martina amb 52 punts, molt, molt a prop de la Júlia, que està en primera posició amb 55. Podem seguir. Moltes gràcies, Ariadna. Seguim, doncs, amb les votacions, i ara és el torn d'en Manel Ferrer, del Cor de la Gent Gran. Bé, bona nit. Sumar-me a tot el que han dit els meus companys, bàsicament la valentia que teniu de sortir, que no és fàcil, sense cap base musical, i que molts ànims per seguir endavant, que teniu molta trajectòria prometedora, i això, i a passar-ho bé, sobretot. Bé, des del Cor del Casal de Gent Gran, creiem que la persona que ha de representar l'Objectiu Paqui seria la Martina Gimeno. Molt bé, i seguim amb les votacions. És el torn del Marc Maestro, de Viu la Música. Bona nit, felicitats, bueno, em repeteixo perquè ja tothom està dient el mateix. Des de l'Escola Viu la Música pensem que per potencial, per joventut i per futur, la candidata o el candidat seria la Eila Sanz. I ara és el torn de l'Ernest Garrido, de Can Canturri. Doncs, tornant a dir tot el que han dit els companys aquí de jurat, que jo crec que tots aniríem dient el mateix, perquè tots coincidíem ara a la mitja part en això, en que no és fàcil posar-se aquí davant, no és fàcil fer el que heu fet, i no és fàcil fer-ho sense una base. Vull dir que també la valentia de cantar a capella és rellevant. Jo us animo a que els que no sortiu, els que no sortiu seleccionats, que us torneu a presentar, que us presenteu a més coses, que feu concerts, que sortiu, que canteu, i que sobretot que canteu en públic, perquè és el que més us ajudarà a créixer. I des de Can Canturri, els punts que teniu a la pantalla són els que hem dividit d'aquesta manera, i la persona que creiem que ha de representar Cardedeu és, per la seva captivitat a l'hora de captar, per el que ens ha captivat, és la Martina Gimeno.
Moltes gràcies, Ernest. Doncs, sí, millor que sí, perquè ens perdem. En quarta posició tenim la Gisela, amb 56 punts. Amb 66 en tenim la Inés. Amb 80 punts tenim la Martina, en segona posició. I només amb 2 punts més, la Júlia, amb 82 punts. Està renyit, renyit, això. Bastant renyit. Ja podeu seguir. Seguim amb les votacions i ara és el torn d'en Martí Marfà, de Tastautors. Bona nit, m'afegeixo... Funciona? Sí, no? Sí. M'afegeixo també a les felicitacions, sou supervalentes. Té molt de mèrit això que heu fet i crec que molts dels que estem aquí no ens atreviríem a fer-ho. I sobretot a mi m'agradaria també tenir unes paraules en relació al fet de que nosaltres aquí us estem valorant amb números i els números són injustos i són cruels. Vale? Els números són una cosa quantitativa i no valorar qüestions qualitatives. Llavors, totes vosaltres teniu molta qualitat, cadascú té les seves característiques i les seves fortaleses i això és el que us heu d'agafar i, com deia l'Ernest, endavant amb totes les vostres inquietuds musicals, no perdeu els ànims i seguiu endavant perquè realment la música és molt bonica i no es tracta de guanyar o de perdre, sinó de passar-ho bé. Llavors, jo crec que les votacions de Tastautors surten en pantalla i la persona que creiem que hauria de representar Cardedeu a l'Operació Paqui per la seva capacitat expressiva i per la seva tria d'un estil doncs, atrevit i original és la Júlia Llobera. Moltes gràcies, Martí. I ens anem ara amb la Laia Estebaranz, fotògrafa cultural. Ha estat molt complicat triar algú. Com deia el Martí, triar un número amb algú és molt difícil. Cadascú té les seves aptituds i també totes som molt joves i posar-vos aquí davant de tothom és complicat. I per part nostra, per la gran veu, pel potencial i també per la manera de transmetre, que crec que és una de les coses importants que tenia un artista, triem a la Júlia Llobera. Gràcies, Laia. Susana, abans de continuar, com que ara ja anem a la part ja final d'aquest recompte de vots, només direm les quatre aspirants que estan en primera posició, val? De baix a dalt. Llavors, en quarta posició està la Gisela amb 69 punts, seguida de la Inés, que està en tercera posició amb 83 punts. En segona posició tenim a la Martina, amb 97 punts, i en primera posició, molt a prop de la Martina, la Júlia Llobera, amb 102 punts. Seguim. Molt bé, doncs seguim. Ara és el torn de la Clara Alegre. Sí, un momentet que m'estan dient que hi ha hagut una petita errada. Em diuen que la quarta posició en aquest últim recompte no és la Gisela, sinó que era la Eila. Amb quants punts? 72. Gràcies, Ariadna, per la rectificació. I ara sí, Clara Alegre, del Polvorí. Moltes felicitats a totes, de veritat. A sumar-me a les felicitacions i dir-vos que continueu cantant i que si voleu venir a tocar el Polvorí amb un grup jove, perquè nosaltres sempre apostem pels grups locals, per al talent jove, i aquí n'hem vist moltíssim. Per tant, animar-vos a crear grups de música, que això és el que manté viu el poble i que, quan vulgueu, tenim les portes obertes perquè vingueu a tocar a la plaça del poble. I aquí suposo que veureu la puntuació. I per nosaltres, per l'actitud, que és una cosa que el Polvorí creiem que és molt important, la representant hauria de ser la Gisela Moreno. Moltes gràcies, Clara. I anem ja amb l'últim membre del jurat, en Miqui Lloret, de Massaviu. Hola, bueno, com ja han dit tots els meus companys, moltes felicitats. Jo només volia dir, abans de dir qui creiem des de Massaviu que hauria de representar a Cardedeu, que a part de tota la part tècnica que comporta cantar, que tots coneixem i es valora i és molt important, el fet que estigueu aquí, que hagueu vingut a cantar, vol dir que en el fons teniu com una inquietud, més enllà del simple fet de cantar, creativa, artística, d'expressar-vos, i que és una cosa que la majoria de gent, inclòs a mi, que
tinc un grup, és algo que amb 13 anys mai se m'hagués passat pel cap, 14 anys mai se m'hagués passat pel cap, i que encara que la vida us porti com us porti, no perdeu com la intenció creativa o d'expressar-vos, que és algo molt guai a tenir, i més quan ets jove. Dit això, que no sé si ha sigut una mica cursi. Des de Massaviu creiem pel carisma, pel posat i per la veu i tot plegat, que hauria de representar a Cardeu és la Eila Sanz. Doncs ja tindríem el vot del jurat, no? Ah, exacte, ja tindríem el vot del jurat. Què falta? Què? De moment tenim... Començarem, com hem dit abans, només direm les quatre primeres persones, vale? Les quatre primeres aspirants. Llavors, en quarta posició tenim a l'Eila Sanz, amb 88 punts. Tenim la Inés Burgos amb 94 punts. En tercera posició, en segona, amb la Martina amb 112 punts. I molt a prop, molt a prop, molt a prop, en primera posició està la Júlia amb 119 punts. I llavors, hi han votat les 13 persones que representen les entitats del poble que tant ens estimem, oi, Aleix? Moltíssim. I ara falta una altra part que també ens estimem molt, que és a l'audiència. A la nostra estimada audiència, la que manté viu el programa, bàsicament. Vaya secrets que portes aquí amagats, aquí eh? Aquí tengo el sobre rojo. Tota la vida he esperat fer això. Llavors, això és el vot que la gent ha estat enregistrant per Instagram durant tota aquesta setmana. Llavors, té el mateix pes com una persona més del jurat. I l'Aleix ho dirà tot. Vamos a tardar un poco. A veure, començarem per l'Òscar, amb 56 punts. Perdó, vots. No. Sort que tenim a la Maria, que ens està dient les coses, perquè si no estaríem aquí morint. Amb un punt tenim a la Ainhoa, a la Mariona amb 2 punts. Ah, perdó, les mates ja dic jo que no... Sort que havíem de recomptar nosaltres, eh? Seguidament tenim a la Eila, amb 3 punts, amb 4 punts tenim a la Carlota, amb 5 punts tenim a la Judit, a la Inés amb 6 punts, pausa dramàtica. Anem a... Ens encanta el show. Bueno, anem a desempatar una mica la cosa. Tum, tum. La Júlia amb 7 punts, l'Olímpia amb 8 punts, estem acabant, eh? La Martina amb 9 punts i finalment amb 10 punts tenim a la Gisela. Per tant, anem a fer el recompte definitiu. Ara sí, ha arribat el moment de sumar els vots del jurat amb els vots del públic, amb el vostre vot. Toca fer el recompte final per saber qui és el representant de Cardedeu. Vale. Bueno, la representant, en aquest cas, evidentment. Nervios. Tan, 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 tan. Llavors... Val. Llavors, en quarta posició queda la Gisela amb 96 punts. En tercera posició tenim a la Inés amb 100 punts. Felicitats. I ara sí. Ara sí. Anem a conèixer. El que hem estat aquí amb Vilo, Júlia, Martina... Martina, Júlia. Llavors, l'aspirant que representarà Cardedeu en el càsting final d'Objectiu Paqui 3 és... La Júlia. Bravo!
Júlia, si pots venir. Algunes paraules, va. Assistiment. Com a representant, com estàs? Estàs preparada pel que es ve o no? Sí, bueno, estic nerviosa, molt nerviosa. I no sé. Bueno, que superagraïda, però és que tothom ho ha fet superbé. I ja està. Totalment. No, sí. Gràcies. Sí, els nervis han valgut la pena, no? Sí. Sí. Moltíssimes felicitats des d'aquí. Llavors, què, Aleix? Jo crec que ja és el moment d'apagar càmeres i celebrar sense... Bueno, bueno. Ui, ui, em fas una por. No, no, anem a celebrar de la manera legal. Exacte, exacte. Llavors, hombre, recordeu, la primera fase de càstings d'Objectiu Pagui 3 serà el 10 de desembre. Llavors, recordeu, seguint... Ai, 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 ja ens estem entrebocant. Normal, tantes fases i ja... Ja ens perdem aquí. Val, llavors, recordeu, seguir-nos a les nostres xarxes socials, que és @objectiupaqui. I feu-vos socis de la tele, que sou una tele comunitària. Una tele comunitària. I us necessitem a vosaltres. Llavors, ens veiem el 10 de desembre. Acabem aquí. Fins a la pròxima. Faltaria moltes confeti. Moltes felicitats. Aquí. Faltaria confeti, però no... Moltes gràcies al jurat, també. Feu-li una abraçada col·lectiva, no, home, no? Que locos. Sense tirar el pòster.